El Fons Valencià per la Solidaritat és l'associació d'ajuntaments i mancomunitats de la Comunitat Valenciana que treballa per la justícia global a través d'un desenvolupament humà just i sostenible, mitjançant la cooperació internacional descentralitzada des de l'àmbit local i l'educació per al desenvolupament i la ciutadania global. És una organització sense ànim de lucre on es treballa des de la Unió Municipalista i la pluralitat, tant territorial, poblacional com política. L'entitat es va construir en 1992 per a contribuir al desenvolupament de països empobrits, així com per a sensibilitzar a la societat valenciana des de l'àmbit municipal al voltant de la solidaritat global. L'associació realitza i finança projectes de cooperació i educació amb les aportacions econòmiques que cada any fan les seues entitats locals sòcies, les quals constitueixen un fons econòmic que serveix per a executar els projectes de l'organització tant a països del sud com a la Comunitat Valenciana. A través de l'àrea de cooperació internacional al desenvolupament, el fons executa projectes de cooperació directa, cooperació tècnica i acció humanitària per a col·laborar en la transformació socioeconòmica de països del sud des d'un punt de vista descentralitzat i municipalista, amb la col·laboració directa de contraparts locals. L'entitat està present en tot el cicle integral d'execució del projecte i té com a objectiu clar la generació d'autonomia dels beneficiaris i beneficiàries. Mitjançant l'àrea d'educació per al desenvolupament i la ciutadania global, el fons treballa per estar present al màxim nombre d'entitats locals de la Comunitat Valenciana, membres de l'associació, amb els objectius de generar consciència solidària, justa i sostenible, així com de donar a conèixer els projectes de cooperació internacional de l'entitat. El Fons Valencià és l'aliança local que garanteix l'acció per a contribuir a un món millor i incrementar la qualitat de vida de persones de països empobrits.